La verdad es que la nueva respuesta que dio el gobierno central sobre el futuro de la Axis and the WIT continúa siendo más que preocupante. Nosotros vamos a hacer una pregunta escrita al gobierno central preguntando sobre el trazado de la Axis and the WIT, saber por quins termes municipals estaba previsto que discorreguera, saber fins quin punt sería el trazado de la actual Nacional 232, porque sabemos que el fons de l'assumpte preocupant es si la Axis and the WIT se fará sobre la Nacional 232 o se fará per les comarques tarragonines. Pensem que a les comarques de Castelló interessem molt moltíssim que el traçat sigui per les nostres comarques, tant per a connectar el Maestrat i Esports amb les comarques d'Aragó com per al turisme, que són així de naturals a les comarques del nord-est de l'estat espanyol. La resposta que es donen ara de com que no saben encara per on anirà el traçat, per nosaltres és molt preocupant. Només si això ho sumem també en la falta d'inversions reals de la Nacional 232, en què hi ha pendent de licitació moltes parts de les més complicades del projecte, i hem vist massa vegades com quan se fan planificacions, se fan anuncis de que sí, este any sí que hi ha consignació pressupostària, després les obres no es liciten i no tiren endavant i se perpetuen en el temps sense cap tipus de resultat. Per tant, a banda d'aquesta resposta, que es pareix realment això, preocupant i insultant, nosaltres també hem preparat una esmena als pressupostos de l'Estat que el dia 13 se podrà debatre en el Senat i per tant serà de nou el Partit Popular que tindrà les mans donar una resposta a accelerar aquesta Nacional 232. Però també volem ser clars i contundents a l'hora de dir que si tenen clar que la A68 té que anar per la Nacional 232, que les obres que es tenen que fer ara, que són inajornables, també tinguin la previsió suficient per a que no siguin obres malgastades quan vingui la A68 i s'hagin de modificar en alguna mesura.